Continuar a Fira València, ara presentant Vicent W. Querol i l'Ateneu Científic, Literari i Artístic de València 1870-1876. És l'assaig en el que ens presenta el protagonista de del llibre, Víctor Pastor. Víctor, què tal? Molt bé, la veritat. Conta'ns, per què vas triar a Vicent W. Querol? Bàsicament per el context, val? Sobretot pel segle XIX. Tradicionalment ha estat una època, per la literatura i llengua, prou bandejada, no s'ha estudiat amb la profunditat que requeria. I Vicent Querol, precisament perquè va ser un dels protagonistes d'un moviment literari que és la Renaixença Literària. Un moviment en què s'expliquen moltes coses, no? I al cap i al fi, a partir d'aquesta reflexió, per què després de tot el que ha passat continuem sent valencians, no? I Vicent Querol té un protagonisme fonamental en eixa tasca de recuperació. Parla'm un poc més del personatge de Vicent Querol, perquè també fiques en context en 6 anys en què va ser president de l'Ateneu. Sí, sí, sí. En este cas partisc del context del que en història es coneix com el sexenni democràtic. Són 6 anys, que és 1868-1874, i en concret la figura de Querol, un aspecte que no es coneixia del tot, no? I era que havia estat president de l'Ateneu Científic Literari i Artístic de València durant 2 anys, però lligat durant tot aquest temps, des que es va fundar l'Ateneu en 1870. I és ahí on aquest escriptor té la plataforma, diguem, no?, a l'esquena, que li ajuda a un poc estendre el seu pensament. I és molt interessant, sobretot perquè desglossa un discurs que fa en eixe Ateneu, on podem veure el seu pensament i, en definitiva, moltes les qüestions que ens ajuden, com te deia, a explicar com ha avançat la societat valenciana des d'aquells fonaments del segle XIX. Crec que és prou interessant. I sobretot perquè tu dius ara mateix el que la pèrdua de valors és en la societat una cosa comuna, llegir a personatges de finals del segle XIX que ens expliquen com arribar als fonaments, en aquest cas del valencià. Prou interessant. Sí, sí, i tant. Jo vaig fer una tasca de buidatge, o si es vol dir d'arqueologia, precisament per, com diu l'humanista viu que tenim, que Joan Francesc Mira, no? Sí. Que era, ell anar, diu que va anar tapant forats, no? Sí. Va trobar forats i anar tapant-los. Jo el mateix, em vaig trobar aquest foraet i vaig intentar tapar-lo. I per donar a conèixer un poc aquest context. I sí, el que tu dius de la pèrdua de valors actuals és fonamental, i sobretot pel fet de llegir. Comencem pel fet de llegir, jo soc professor i això ho tinc en el dia a dia, no? Que hem de ser els apòstols, no sols de valencià, sinó de la lectura, és a dir, dos apòstols en un. I en aquest cas, simplement, el que fem és reconstruir un poc, no? Tenim un trencaclosques, faltava una peça, que ens ajuda a conèixer un poc el que te deia, per què els valencians continuen sent-ho. I precisament per la identitat que mai s'ha perdut, sempre està latent. I en aquest cas, els escriptors, els que es deguen molt, en aquest cas, tant Teodor Llorente com Querol, es deguen molt en aquest aspecte, no? Per aquesta tasca de recuperació, aquesta tasca de persones que tenien la seva feina, ho tenien tot fet, i encara buscaven temps per això, per conèixer el valencià i sobretot per exportar-lo, que és més interessant encara. Una tasca que ara mateix ja s'entoixa difícil, I tant, i tant. Jo ja t'ho dic, el dia a dia, el valenciano, per a què sirve el valenciano? Per això mateix, no? Per aquesta tasca de ser, en definitiva, valencians i obrir-nos portes al futur. Quan més llengües sabem, plurilingüisme, més portes ens obrirem al que en definitiva serem.
I així també ho podem veure en aquesta escriqueta d'ella, com ja fa 143 anys, és un discurs del 1875, 143 anys, l'home ja posava en valor això, una societat bilingüe, com la valenciana, que fora realment bilingüe, que fora una societat que realment coneguera les dues llengües per continuar sent una societat valenciana. Un bon missatge, no només per a identitat del poble valencià, sinó que també l'aprendre llengües és una cosa fonamental. Exacte. Per aprendre més, i aprendre no és cap delicte, sinó que és una cosa bonica. Com ha sigut? Has parlat de la tarea d'arqueologia, del llibre precat, sempre en treballs d'investigació, i també si anem a escorcollar el segle XIX també en tot el que va succeir, sempre és difícil. Com ha sigut aquesta tasca? Bastant ardua, la veritat. Bé, en definitiva, el que vas fer és una feina del que té d'arqueologia, arxius de la ciutat de València, buscar el principal document, que era el boletín revista de l'Ateneu de València, i a partir d'ahí reconstruir aquest Ateneu, perquè actualment coneixem l'Ateneu, però ens ve al cap un poc l'Ateneu mercantil, no? Este no tenia res a veure, es va fundar abans, però no havia estat estudiat del tot, no? Per tant, a través de la revista, fer un buidatge, seleccionar i sobretot a partir també d'una màquina infernal que dic jo, que és el microfil. No sé si ho coneixes, has vist CSI o alguna cosa, per llegir els diaris de l'època, el que es fa que és una màquina, una màquina gegant, i en un roll va passant i tu vas mirant com si fossin diapositives per conèixer el diari, en aquest cas les províncies, precisament fundat per Teodoro Llorente. I a partir d'ahí anar combinant, no? Anar contrastant, i feina bibliogràfica, en definitiva, n'hi ha feina. Que Teodoro Llorente, el marquès de Campo, que estigui en aquella època el marquès de Campo, que va ser un dels fundadors de les províncies. Sí. Per últim, com arribes a aquest moment? Perquè me contaves al principi que se desconeixia que Vicent Querol va ser el president de l'Ateneu. Sí. Com arriba a aquest moment? O és el germen de la història o en la investigació de trobar ese... Com és? Arriba a partir d'unes cartes, esto molt romàntic, no? Arriba a partir d'unes cartes que s'escrivia este personatge, Querol, a un home de Mallorca que li deien Maria Aguiló. I entre altres coses es deia això, que era president i que li demanava l'ajuda per encapçalar una iniciativa, val? I a partir d'ahir vaig saber que era president, i jo deia, ai, però si va ser president faria alguna cosa, l'home era molt important. Era una cosa que no s'havia estudiat de fons. Es deia que sí, que havia sigut president, però... i ja està. Val, i dins de ser president, què va fer, no? I van casar moltes iniciatives. Per posar-te un exemple, tu imagina't, estem parlant de la societat del segle XIX, van casar una iniciativa que es deia Estès Artístico-Literaris per a Mujeres. Obria la porta del coneixement per a les dones en el segle XIX. Superimportant. Molt important, molt important. Ahir te dones compte del poc que hem avançat. Exacte, no hem avançat gens ni miqueta. Doncs, Víctor, moltíssimes gràcies per portar-nos la història de Vicent Querol i per contar-la així. Molt bé. I així continuem. Vicent Querol, l'Ateneu Científic, Literari i Artístic de València, 1870-1876, per Víctor Pastor Banyuls.